Hola, soc Quico Puche i Guillem Font, EPAF del Parc de Bombers de Móra d'Ebre, i ara us explicarem les tasques que realitzem. Els EPAF, Equip de Prevenció Activa Forestal, som unitats de suport al dispositiu d'emergències del Cos de Bombers de la Generalitat. Fem tasques de suport al dispositiu de prevenció d'incendis de vegetació i en prevenció d'incendis forestals. I donem suport a les emergències, rescats, recerques o episodis de vent, pluja o neu. En incendis forestals donem suport a les maniobres d'extinció. Obrint caixa amb la motosserra o eines manuals, creant línies de defensa, fixant el perímetre i els punts on han de descarregar els mitjans aeris, condicionant espais oberts i rematant els punts calents. Als EPAF fem tasques de prevenció forestal els 365 dies de l'any, faci fred o faci calor. Així, adequem tots els elements que permeten al cos de bombers donar resposta als incendis. Netegem i fem el manteniment de tota la zona perimetral dels punts d'aigua. També actualitzem la cartografia i donem suport a les cremes prescrites, abans, durant i després de fer-les, per assegurar que tot el perímetre estigui fred. Ei! I recordeu que si veieu una columna de fum, truqueu ràpidament al 112.